Antonio Machado, Antonio Machín, Antonio Banderas. Antonio, què et podrien considerar que és el meu nom, tenint en compte que és el que poses DNI? Però realment sóc Antonio Chou i estic salvant el món des del meu lavabo i us contaré un poquet d'on ve la història del meu nom. Corria l'any 84 quan ma mare va decidir que seguiria les tradicions humanes i li posaria un nom al seu fill. Tenint en compte les tendències hippies o progressistes en quant a noms, m'hauria pogut acabar dient Josué, Xaloc, Sol, Lluna o Pachamama. Ma mare un dia va anar a la playa, va tenir una visió reveladora i va veure el nom d'Antonio escrit a la sorra. Antonio és una forma de la versió Toni o Antoni catalana que s'utilitzava, antigament s'utilitzava molt i que va quedar en desús després de la normalització lingüística d'en Pompeu Fabra. Però bueno, això és una altra història que dono per 3 minuts. En tot cas, el tema és que les gitanes del barri on vivia ma mare, la que la trava en aquella època, li van dir que Antonio era el nom que havia de dur el primer fill. Tampoc no és que sigui massa transcendent que Antonio és el que posi el meu DNI, sobretot si tenim en compte que no sóc una persona que cregui massa en els DNIs ni en la burocràcia. El tema... Disculpeu. El tema a tenir en compte, bàsicament... Continuo. El tema a tenir en compte, bàsicament, és que no sabem molt bé per quin motiu, però hi va haver un moment en el qual jo vaig arribar a classe amb 7 anys i amb un tuiri a l'escola on anava ja hi havia un altre Toni. Llavors tenien un problema amb jo i com que era foraster van decidir que aquest que ve nou serà en Antonio. Això ha provocat un problema bastant gran a nivell d'identitat a tota la meva vida, tenint en compte que a través d'aquests amics de classe, que després van passar en els amics de l'institut, que després va passar en el grup meu d'amics de Palma, que després inclús va arribar a passar a la meva lota, que fa ja 8 anys que surt amb ella, tota aquesta gent me va començar a dir Antonio. Va ser com un virus que s'estengués i resulta que en Antonio havia passat a ser Antonio. La meva família, companys de feina, i això me deien Antonio, però tots els amics i totes les meves relacions socials, incluïda la meva parella, me deien Antonio. Com quan hi ha un Pedro, vull dir, en tota la naturalitat se fica a Antonio dins del context mallorquí. Bueno, res, el tema és que volia comentar-vos aquesta dualitat que tenc en el cap i volia comentar-vos també que, si bé existeix aquesta dualitat, el gran problema que tenc no és la dualitat, sinó és que a vegades me'n dono compte que un nom que hauria de repudiar com Antonio, perquè d'entrada ni m'atreu, i quan l'analitza se me fa molt raro i m'aboquen Antonio Machín, Antonio Machado i tots aquests exemples de l'espanyol castizo, hi ha punts, en certs punts, en els quals disfrutes nom. I és quan agafo un vol, per exemple, o quan reservo una habitació d'hotel i una persona estrangera que no és conscient de les connotacions castizes que pot tenir el nom, me diu, senyor Antonio Casanovas? I les connotacions passen a ser sota unes connotacions de Latin sex symbol o no sé molt bé de què, però té bastanta més gràcia en tot cas que Espanya. Però bueno, el cas que vos volia comentar i per aquí ve tota la història és que hi ha una situació a Mallorca que disfrut molt de que me diguin Antonio. I és quan me dirigeix que un petit quiosco que hi ha en Esquerra Unió, que molts de vosaltres coneixereu, que fan hamburgueses i frankfurts, i te criden quan tenen el menjar fet, esperes a la terrassa, ets a l'Asca, i quan criden Antonio, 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 té una sonoritat que tristament no podria tenir mai Toni, o Antonio o Toni. Adéu.